Les empreses estem treballant amb bàsicament conscienciació, val? Estem muntant unes jornades pel territori també perquè les empreses prenguin consciència de que bàsicament el seu negoci moltes vegades està basat en les dades que tenen, llistes de clients, comptabilitats, val? I que si el que dèiem abans, quin valor tenen les dades per aquesta empresa? Potser moltes vegades les dades són un punt crític i no en som conscients. Llavors el que estem treballant és, per un cantó, la conscienciació i per un altre cantó estem donant un servei que en diem servei d'anàlisi de vulnerabilitats amb uns orientadors o assessors en el territori que el que fan és a l'empresa que ho sol·liciti per un preu subvencionat al 50%, el qual suposa un cost mínim per a l'empresa, se'ls envia un expert en seguretat, un orientador, que el que farà és una anàlisi de la seguretat de l'empresa i una anàlisi amb un programari específic del nivell de seguretat físic o lògic de les màquines, dels ordinadors i de la xarxa que tenen. Amb això es genera un informe i aquella empresa des d'aquell moment té un informe sobre quins són els punts que ha de millorar en quant a seguretat de la informació. Jo faria una analogia amb l'administració i diria que les empreses grans, mitjanes, o les empreses que realment viuen de les seves dades ja en són conscients i apliquen mesures, amb més o menys grau, però apliquen mesures, val? El que no està tan clar és que les petites, el petit comerç, que potser té només un ordinador, apliqui aquestes mesures i moltes vegades és aquí on s'ha d'incidir.